Bé, a classe hem vist ja moltes coses. Hem vist des de per què va sorgir la revolució industrial, quines són les màquines de la primera revolució industrial i què van provocar, i també hem vist alguna de moviment obrer. Ara us proposo un exercici, que n'hem parlat a classe, que és fer un joc de rol, és a dir, uns sereu obrers i els altres burgesos. En aquest vídeo veureu més informació de lo que eren els obrers. Ara parlarem una mica dels obrers, és a dir, els treballadors. Apareixen dues ideologies al llarg del segle XIX, que una és el marxisme i l'altra l'anarquisme. La teoria marxista, és a dir, aquella que va escriure Karl Marx i que n'hem parlat prèviament al vídeo Hola des de Manchester, defensava que la història havia estat sempre una lluita de classes, és a dir, entre aquells que tenien els mitjans productius, els edificis, les màquines, etc., i aquells que treballaven, és a dir, els obrers, els treballadors. Per tant, ell defensava que el que havien de fer és que els treballadors derroquessin el capitalisme, derroquessin els governs i imposessin una societat que es diu la societat comunista. Tot això ho podeu repassar a l'altre vídeo, l'Hola des de Manchester. I l'altra ideologia dels obrers era l'anarquisme, que la va introduir Bakunin. No sé ben bé què passava en aquesta època amb les barbes, però és molt curiós. Aquesta, a diferència del marxisme, el que defensava és que no hi havia d'haver cap estat, ni cap partit polític, ni cap sistema d'eleccions. Ells defensaven que la forma d'organitzar-se una societat havia de ser un munt d'associacions petites que cooperessin entre elles. Bàsicament que les persones són lliures, ja de naixement, i que per tant no haurien d'estar sota cap tipus de control, cap jerarquia. Per tant, l'única forma d'organitzar-nos com a societat, pels anarquistes, hauria de ser o mitjançant sindicats, és a dir, organitzacions obreres, que ja les hem vist a classe, associacions lliures o cooperatives de treballadors, és a dir, associacions de treballadors. Amb aquest vídeo he vist algunes idees que hi havia de més dels obrers. Us recomano molt que per fer el joc mireu el que havíem fet a classe, és a dir, les condicions de vida, com treballaven, etc. Això us podrà servir per entendre una mica més com vivia la gent del segle XIX.